Bé, jo acostumo a adreçar-vos aquestes paraules a través del videoblog, però sobre temes molt diferents durant tot el transcurs de l'any. Aquest cop és un pèl diferent, aquest cop és una altra cosa, perquè de fet es tracta de desitjar-vos a tots plegats que tingueu un molt bon Nadal, unes molt bones festes nadalenques, una bona entrada d'any i sobretot també un gran any 2010. No? Ja sé que les circumstàncies del país en aquest moment i les de molta gent doncs, no són precisament allò que en podríem dir per llançar coets, però de tota manera també les festes de Nadal són aquelles festes on hi ha motius d'esperança, no? I tothom s'hi agafa l'esperança d'una forma o d'una altra. I jo espero doncs, que l'any que ve, entre molts, nosaltres hi posarem el nostre petit gra de sorra, doncs aconseguirem introduir més esperança en aquest país i entre molta gent. Probablement l'any que ve seran anys de canvi, però ara no toca parlar-ne, ara el que toca sobretot és viure i reviure aquestes festes de Nadal. Tots poc o molt, aquí hi ha la meva dona, l'Helena, no? Tots poc o molt, doncs, quan venen aquestes festes, tenim molts records de la infància, d'aquelles persones doncs, que vàrem estimar i que alguns ja no hi són, dels germans quan jugàvem amb ells, de la vinguda dels Reis, de les primeres neus, del fred, i a més, sobretot d'aquest esperit de Nadal que per les persones doncs, que ens agrada, això sempre és una cosa doncs, especialment joiosa. No? I ara que el podem reviure amb edats una mica doncs, més adultes, sempre és bonic doncs, poder tenir aquells records d'infantesa i de joventut i a més compartir-los amb tots els nanos, amb tota la família i amb totes les persones doncs, que tots plegats estimem. Per tant, simplement això. Un bon Nadal, unes bones festes, una bona entrada d'any i esperem que tots plegats un millor any 2010. Molt bones festes.